La reposició que els hem preparat per avui és d'aquelles que no té pèrdua. Només cal que es digui que es tracta del primer concurs de vídeos casolans, aquell concurs on sortien cops, caigudes, situacions gracioses que algú amb una càmera gravava per casualitat. Suposen que saben que es tracta del concurs Vetes i Films. El capítol que veuran d'aquí a un moment va ser el primer de la sèrie i és presentat per una Rosa Maria Sardà esplèndida. Recordin que després de Vetes i Films els esperem a Dies de Tele. Avui recordarem la polèmica que va sorgir al voltant de la retirada del Negre de Banyoles i també parlarem amb en Santi Maifrén, de la Sarah Ferguson. Gaudeixin del Vetes i Films i fins d'aquí una estona. Gràcies. Dies de Tele, amb Maripau Huguet. Avui a TV3. Senyores i senyors, Rosa Maria Sardà. Molt bona nit. Molt bona nit. Gràcies. Molt bona nit, senyores i senyors. Jo sóc la representant a Catalunya de Vetes i Films. Vetes i Films és un programa que sembla que el fem nosaltres, però només ho sembla. Perquè el fan vostès, amb càmeres com aquesta. Vostès retraten el que volen. Ens ho envien, nosaltres ho ensenyem i els donem un premi, que més volen. I que més volem nosaltres. Això és una càmera de vídeo. Jo sempre la porto al damunt perquè m'agrada retratar els moments històrics. I avui és un moment històric. Encetem el programa Vetes i Films. Si això no és un moment històric, que m'ho expliquin. Permeti-me que em retrati a mi mateixa en aquest moment històric. Gràcies. Ara vinc per vosaltres, perquè també vull retratar en el públic que està en el plató, que és molt important en el nostre programa, ja ho aniran veient.